Aquesta nit, els missis de Rússia tornen a atacar Ucrània, en tot deixar una estela de destrucció i mort. Els ucranians cerquen en les bastises els morts de sos éssers estimadi, en tada les sepultura. En tot Rússia també anuncia atacs ucranians en son territori. El conflicte continua i el drama en els dos països i hi força present. Ai, prou, gent, no pot ser de veritat. Generacions darrere de generacions i continuen pelejant sense dialogar ni arribar d'acords. I pas factible o en un millor? Això s'ha d'acabar. Cau a prendre des de rus. Des de rus. Des de rus. Ah! Ai! Ah! Compartits. No puc dir més. Com ha après? Au, va, Gita, lleva't un quid et soler i mete a treballar, que cau acabat col·liseum abans que venguen en per aire. No l'he vist. Ei, malau, moscau, menjar, aigua i descansar. Cala-te, peloi, a tu que te regarde. Te vas a llevar i te vas a meter a treballar. Egalitat, esclavitud, tu tien persones. Això no se pot permetre. Què està pensat el rei de França? Anaram amb el nostre exèrcit a conquerir Cerdanya. Majestat, el rei de França ha un poderós exèrcit. Amb catapultes hi ha una tropa de xivalles i arquers. Com a gosa un soldat com a tu contrair la decisió de la reina? Si la reina dins que conquerirem Cerdanya, a caram! Desexcusats, majestat, enviarem el nostre exèrcit per mar i combatirem el qui et final. Terres, territori, conquerir, conquerir, poder, ànsies de poder. Avui, mame, no és just. Les nostres famílies, els nostres animals, se morissin de gana. El rei no s'estufa de més imposti. No volem un rei que no vol a la gent del poble. Nosaltres volem el poder. Vam, tu t'hi amassa. Prenem les armes. Liberté, egalité, fraternité, revolució, revolució! Tu t'hi hem egals, libertat. Quin iret, què veia aquesta gent de nosaltres? Home, és por. I la gent desapareix. Aquí us és un. Què deu estar? Rendezvous. Tu t'hi enrere, caminats. Assassinats, dictadures, morts, prou! Ai, petita, els anys van passant i a jo ja me quedé poc. Tu, és de la vostra generació, hagués de mirar d'aquest món endavant. En tot, aprenent des de rus, és allà de que aquest dia no se tornen a repetir. Mare, no t'enteni, què vos dide? Aquest món, ei malau, plen de guerres, de poder, de racisme, és i més, no ho hem aprenit i continuem en tot aplicar les armes, els conflictes. Hauen desrembat el diàleg i respecte vers tuti. Tu, petita, és de la teva edat, hauets de promoure la paz i artenyer-la en tot dada d'aquest món i a les un. D'acord, mare, treballarem, llevarem els nostres buts en taire ben nou per tot el món que era paz i el camí. Nosati, els mainatges de mainades, mos comprometem a treballar per a paz entre artenyer i un món millor. Lleguam ben nou els nostres buts i cantam per a paz. Tu mos has d'ajudar en a paz i a camí. Els nostres buts escutaràs, tu t'hi ha participat. Els guerres s'han d'acabar, cau parlar i dialogar. Mos cau tieja era manta cerca era paz. I munt sencer va cantar i a cantar.